Bueno. Molt bé. Tu mateix. Sí. Tu mateix. Molt bé. A veure si t'inspires. Vinga. Doncs mira, m'ha fet gràcia aquest. Molt bé. Ah, Home, el criteri de el criteri, extraordinari. Extraordinari. Aviam. No, això ja m'ha donat una pista, però a veure si m'acabo d'inspirar. Vale. Tenim criteri a l'hora de parlar de la salut? Ens sabem cuidar? Bona pregunta aquesta. Sí. Sobretot si parlem de salut mental. Aquest és un tema, perquè l'altra salut, la salut orgànica, està ja molt estudiada. Els metges ho tenen controladíssim. I actualment cada vegada més. Però la que no queda clara és la de salut mental. Això, aquest cuidar-se no queda gens clar. No queda clar, Bueno, sí és cert, i no sé si recordo que quan es defineix salut, diuen salut física, mental i social. Per tant, dius, ostres, què tindrà, que té un espai, no? d'aquesta tríada, té un al mig que diu mental, com si fos, quan la gent incorpora salut creu que va tot, no? Però li dona un espai, no? El que passa és que les tres estan lligades, està tot interrelacionat. I el model aquest de separar és un model també molt mèdic i molt diríem, hipocràtic, que es diu, no? És a dir, que tot està separat, però no és la realitat és que està tot junt. I la salut mental actualment jo veig que es comença a estar a posar de moda, curiosament, però d'una forma una mica poc, diríem, estructurada. Es veu una mica ull, si tu agafes els diaris, el 25% d'articles que hi ha són de salut mental. Darrerament sí que sembla que hi hagi com una moda, que jo vaig notant, tinc la sensació que ja fa un cert temps, però sí que és veritat que... Des de la pandèmia. Des de la pandèmia, correcte. La pandèmia va començar i ara, es va... Es parla més, no hi ha tant de tabú, no? Es parla més de la salut mental, gent més famosa en parla... De la gent jove, que tenen problemes, que abans no es valorava tant, i ara sí. Però és realment perquè no ens sabem cuidar, no hi ha criteri, ningú ens sap acompanyar de veritat, perquè al final tots aspirem a tenir com una bona salut, no? Però el tema de la salut, què és la salut mental? En realitat la salut mental és la capacitat que té la persona. Si tu agafes el llibre de la definició de l'OMS, posa salut mental és la capacitat que té la persona de detectar sentiments que té i conviure amb ells i acceptar-los. Seria la definició d'equilibri, però clar, equilibri, no? Però l'equilibri... On està el teu equilibri i el d'algú altre? Bueno, però aquest equilibri està relacionat amb les emocions. Correcte, que sigui suportable, no? El que et passa. Tolerar-ho. I això és una cosa complicada. I a les feines, no? Encara més complicat perquè hi ha molta interrelació directa, la família, la feina i els amics. És on està, on rau el problema de les persones, no? I on es deuen generar les malalties amb un grau mental? El tema de les malalties, que hi ha una interrelació molt interessant entre el cos i la ment, molt interessant. Tot allò que no podem pensar es projecta al cos i el cos fa la resposta. Si tens una dificultat, un conflicte i tu no pots pensar sobre el conflicte, el cos es farà càrrec. O tindràs un dolor, o tindràs una gastràlgia... Un altaveu o un... Sí, un altaveu... Exacte. Un altaveu, és a dir, per on surten el conflicte. És el tema. I això passa a tothom es passa. I si agafem allà per professions, hi ha unes que més i menys. I el tema, per exemple, dels metges, no? És un tema molt delicat perquè el metge rep dos missatges del pacient. Rep el missatge de em fa mal aquí, del cos, i el de la ment. La depressió, la vivència. Perquè ningú va al metge i ja està... Si no és perquè et donin d'alta, normalment ningú quan va al metge no està content, no? No vas amb una actitud... Però al metge li costa molt acceptar els dos impactes que presenta el pacient. Es queda només amb el símptoma orgànic, amb el símptoma psicològic no el té en compte. Perquè la formació que té el metge no és aquesta. Perquè a més ja ho hem dit abans, no? Físic, mental i... Clar, què caldria? Que en una visita hi haguessin
a l'especialista i al psiquiatre? No, perquè hi ha una cosa que es diu sentit comú. I el sentit comú és... Bueno, el sentit comú és, home... El menor de los sentidos, no? Amb el sentit de dir, home, em fa mal l'estómac i a més, si el metge pregunta com està la teva vida o com està la teva dona? Ui, la meva dona està molt fotuda i tal. Llavors, si el metge pot entrar en aquest tema, doncs, home, llavors ja agafes els dos models, no? Em ve al cap una vegada que em van dir que els metges saben de malalties i no de salut. No? O sigui, ells van al símptoma, no? D'alguna manera ensenyen que són malalties, però no saben com anar a la salut, no? Diuen, vostè li fa mal això, doncs ataquen allò, no? Bueno, però llavors aquí hi ha un altre tema. Però esteu demanant que tots els metges tinguin una visió transversal més cap a la psicologia, també, això és complicat. Però no és psicologia, això és sentit comú, no és una broma. Bueno, sentit comú, però és ficar-se en un jardí, perquè tu no fa teràpies, el metge no ha de fer teràpia, que és una cosa molt complicada, sinó és, bueno, accedir una miqueta al que diu el pacient i connectar-ho amb la seva vida quotidiana. Perquè hi ha un altre tema important, és el tema de que amb el contacte que té el metge amb el pacient, clar, el metge també queda afectat. És una cosa que mai es té en compte. Mai es té en compte. És com si el metge fos una mena de màquina, una màquina que només escolta i no sent, i no. Llavors, clar, hi ha moltes actituds del metge que poden influir amb el pacient perquè... O sigui, què vols dir? Que el metge moltes vegades és el primer que no es cuida, que no se sap cuidar? Zero, cuidar. El metge no es cuida, està molt maltractat el metge, no només a nivell, diríem, de molta feina, sinó a nivell de formació està maltractat, perquè al metge ningú li explica massa aquests aspectes psicològics ni els d'ell. Llavors el metge fa el que pot i llavors hi ha dues formes d'actuar. O bé, el metge s'angoixa molt i agafa distància, tipus House, recordeu la pel·lícula House? Sí, home, i tant. House. O bé el que s'aboca massa i augmenten i és el que potencia els freqüentadors. Els freqüentadors, o sigui, la gent gran que va al metge i tal i qual. Per què? Perquè, clar, si tu t'apropes molt, passa de ser metge a confessor. Hi ha un punt molt delicat, i si és confessor, doncs vas a confessar-te cada setmana. Però això més la gent que té més hipocondria, vols dir? No, la gent gran. Que diu, per xerrar amb algú, potser? Per xerrar amb algú, no? Un altre tema és la soledat, sí, clar, que gent que va al metge diu, vaig al metge perquè algú parla amb algú, que això és... Això passa molt, i la gent gran són els freqüentadors, llavors costa molt agafar distància. Tenen temps, tenen excusa, no? Vaig al metge i ningú els hi posa en dubte, no? Però això, el problema és que la formació que té el metge no és una formació massa clara, en aquest sentit. El metge treballa a nivell intuïtiu. No hi ha una formació clara, intuïtiu. Si segons com soc jo, doncs agafo distància, se m'angoixo i si... Treballar, no la seva professió, sinó com es governa ell les seves emocions, vols dir? Exacte. O sigui que ningú la... No hi ha un ensenyament directe amb aquest tema. O sigui que d'alguna manera una carrera de metge, que realment és complexa i llarga i complicada, faltaria com un aspecte de dir com gestiono el dia a dia, no? El paciente, no? El paciente i jo. Sí, per exemple. Com m'afecten també, com m'he de cuidar, perquè sí que és veritat que, i perdona que ara potser em ve al cap el de la vaga que han fet els metges, ara. I una de les coses que crec que volen, o diuen que volen resoldre és aquestes guàrdies 24 hores que fins i tot crec que alguns doblen i tripliquen i s'assumen, no? I evidentment això no és cuidar-se en absolut com a metge, no és respectar-se, entenc que van per aquí. I clar, el servei que dona i com ell viu, no? Aquest esgotament i com el castiga, perquè és que té que ser... Poso un exemple d'això que estàs dient, molt clar. Tu imagina't que el metge, com humà que és, té una família. I en aquella família hi ha una persona propera, la dona o un fill que està malalt. Que té tot el dret d'estar, clar. Està malalt i el metge està allà. Llavors se'n va, arriba a l'hospital i troba un pacient similar al malalt que té a casa. La implicació aquella emocional és brutal, perquè li desperta, quan veu
al pacient li desperta l'ansietat que té en relació a la seva família, no? I se'n va aquest i ve un altre i també li desperta un altre, un dol, o una demència, una demència senil, que el meu pare té demència senil, i arribo allà a l'hospital i, hòstia, hi trobo 4 demències que estan de guàrdia, hòstia, que venen allà, hòstia, és un pal bastant fort, i això no es cuida, zero, mala sort. Però no es cuida perquè no hi ha voluntat, no sap, no té eines, no té... No, perquè no hi ha espais. I perquè un altre tema aquí és que la que no cuida és l'administració. L'administració tenia l'obligació de cuidar els metges, que seria fer espais per parlar d'aquests temes. I no hi ha zero espais. Ja, acompanyar, també donar-li com l'espai, l'oportunitat, no? Sempre que es diu, teniu espais d'això, espais de l'altre, no? El metge sí que és veritat que sembla a vegades una eina, i és cert, Sembla el veu com una eina, com un resolvedor de problemes i punto, com un semideu de vegades, ara ja no tant, però ha sigut semideus, en èpoques passades. Semideu i com un capellà, no? Sí. Bueno, sí, però... Però jo em pregunto, o sigui, el metge realment ho descobreix això quan està fent la carrera o quan està ja exercint? És algú que ja és un... Mira, un exemple típic dels estudiants de medicina. Quan comencen a partir de quart de carrera han de fer pràctiques. Llavors entren a una habitació a explorar un pacient, que van 3 o 4 i el professor. Sempre hi ha un que es mereix. Per què es mereix? Es mereix perquè quan veu el pacient aquell li recorda alguna cosa personal. I això no es parla d'aquesta manera. No, ni es parla ni s'ho esperava, probablement, no? Mira aquest tio, llavors ve la culpa... El primer sobtat és ell, suposo. Clar, primer la culpa no serviré de metge o por la sang. També és un metge que tingui por la sang, què és això? Bueno, doncs sí, passa. Ja. Però passa perquè som humans i hi ha coses que desperten ansietats, no? No, i fins i tot també el cap que, si es parlés, primer, que es visibilitzaria, i segon, que el podries ajudar a superar-ho sense portar aquesta motxilla tota la vida, no? Clar, perquè la solució és aquesta, no està en un grup i llavors parla d'aquests temes, no? I aclarir-ho, llavors ja està, la gent es relaxa i ja està. Clar, exacte. Però no hi ha espai, no hi ha ni temps, llavors, clar, no hi ha ni temps ni d'esmorzar, pràcticament. No sé si m'explicaràs un temps per parlar d'aquests temes. Bueno... No, això és el que diu l'administració. Sí, això anava a dir. Ja. I el que passa que això també passa amb altres professions, no només passa amb el metge. Té el problema aquest de doble, no? Que el pacient transmet també una inquietud. Amb les altres professions també passa, però no hi ha aquest traspàs tan brutal. No, home, clar. I perquè no estàs davant d'una situació, diguem-ne, la salut té un context extremadament... Però a les feines també passen coses. Sí, m'ho imagino, està clar. Rivalitats, gelosies, no? Això... Llavors, venint una miqueta a això que comentes, que realment sorprèn, perquè sí que és veritat que és una visió una perspectiva que mai hem pres, no?, del metge, que al final el veiem simplement com algú que ajuda de forma desinteressada, no?, que té una vocació que entenc que és vocacional en gran mesura, no sé, tu que portes molts anys, hi haurà una mica de tot, no?, però n'hi ha alternatives, hi ha solució, hi ha propostes, és algú que també neix ara nou o és algú que tens molt personal, no?, que és una visió molt personal? No, hi ha coses que es poden fer, però clar, a nivell administratiu no accepten perquè són coses que requereixen una inversió, clar. Una inversió econòmica i es considera, fins avui almenys, que no és rendible. Bueno, però aquesta vegada que estem fent de 24 a 48 ja és un primer símptoma de dir aquí està passant alguna cosa, no? De que passen coses. Clar, vull dir... I al tanto que al final el benestar del metge, evidentment, impacta directament amb la qualitat de com cuida o de com diagnostica, no?, i de com tracta també el pacient, evidentment. O sigui, hauria de ser un guany per tots, no? Sí. Però se'l robotitza el metge, no? Però no va així. Se'l robotitza, diu, tu aquí...
doncs és complicat. I si aquí agafes, estem parlant d'adults, però tu agafes els pediatres, hòstia, és el mateix, però amb nano que encara és més delicat, perquè el que estimula el nano a l'alt és terrorífic, perquè tinc fills i, hòstia, identifiques amb el fill si està malalt, la febre, una malaltia greu, són temes encara més complicats, no? Què passa amb els metges i amb les infermeres, no només amb els metges? Amb el d'allò sanitari en si, no? Amb la gent que està exposada... I els auxiliars, no? Clar, al final. El que passa és que sí que el metge, tard o d'hora, és com la figura de més pes i que té com la darrera paraula, d'alguna manera, no? És el que decideix esquerra-dreta cap aquí, cap allà, no? El no cuidar-se és els tres auxiliars... Bueno, clar, si no se li dona espai al metge, que seria com en teoria el més... Allò no se li dona espai a un col·lectiu menys, diguem-ne, de menys rango, no?, per dir-ho d'alguna manera. Sí, clar, i això. I allò és que es fa, però molt poc, molt poc. I és algú d'aquest país nostre? No, a tot arreu. A tot arreu? A tot arreu és igual. Hi ha països que han tingut èpoques, i depèn del govern que es tingui. I els governs més d'esquerres ho senten millor que els de dretes. Els de dretes van només al tema econòmic i això no s'ho salten més. Els d'esquerres, això almenys és una cosa positiva perquè tot el social ho valoren més, no? Però n'hi hauria també que... Tampoc és... Depèn molt també de les persones. Per exemple, si hi ha polítics que han tingut algun problema de salut mental, aquests segur que funcionen bé. I segur que promocionaran, sí, alguns... Bueno, però això és com els famosos que tenen una malaltia greu que van a fundacions, no? Exacte. Evidentment, doncs, polítics o cantants, no? Que diuen, ostres, doncs he passat una cosa molt, molt dura i està bé, en el fons, no? És una bona causa. Però clar, ho has de viure. Bueno, doncs està bé, és interessant. El qui ens ha de cuidar no el cuidem, no? Llavors, d'alguna manera... No, mal cuidats, no. Però bueno, ara ja... Llavors hi ha programes que sí que funcionen, sí es poden aplicar, no? Que és a nivell de grups, a nivell de sensibilització, però s'aplica molt poc, molt poc. Bueno, perquè, evidentment, si tampoc li dones aquest reconeixement de base, no? És algú, potser ja quan està molt al límit o quan se senten molt, no sé, molt devastats ja, no? Per la realitat. Hi ha una fundació, que es diu Fundació Galatea, aquí a Barcelona, que és pels metges. Ai, ostres. I hi ha cua, per entrar. Fixa't, no, clar. Per tractar-los, Però clar, és al final ja, no? És un tractament ja més... Però clar, els hi pot generar una doble... O sigui, si no es visibilitza i no es normalitza, al final pot semblar aquest falso impostor, el síndrome de l'impostor, no? De dir, soc metge i no soc capaç d'aguantar la pressió, el que se'm reclama, no? Perquè al final tots sabem que la majoria de metges han tingut que viure mort de pacients, és evident, no? I que és una cosa natural. I que entenem que fins i tot moltes vegades, doncs, econòmicament també estan potser més ben pagats que altres col·lectius i sembla que és quelcom que és com, bueno, això, no? Un metge que té com una capa, és un héroe sin capa, no? De dir, bueno... Si el metge és una ONG, és el que vas a dir tu. En part és veritat, perquè hi ha la cosa de l'interès personal, de la cosa social, sempre associada, no? Però bueno, a part d'això, el patiment aquell que té el metge no està... No és... I no és només... El que dèiem abans, les hores que estem treballant, no, és el que sentim. Aquest seria el tema del sentiment, que no... Sí, s'ha de ser just i dir, no per voler fer un ofici he de tindre, diguem-ne, una experiència o un estrès mental que es pot resoldre. Una altra cosa que dius, forma part de la professió, tots sabem que hi ha coses, però si es pot resoldre també és una llàstima, no? Que no se li posi, diguem-ne, un espai o un medi per fer la vida millor. Tothom s'ho mereix, no? Està millor. Tots ens volem cuidar. A nivell social, els sentiments de la vida tenen mala premsa. M'ho imagino, no ser sensible, no? Clar, a ningú li agrada reconèixer que som agressius, que tenim gelosia, que tenim enveja, això ningú s'ho creu. És l'altre, jo no. I aquí rau, clar, si a nivell social el tema de la premsa, doncs clar, costa molt
que es valori a nivell de qualsevol carrera, de qualsevol feina, no? Sí. Molt bé, doncs res, escolta'm, hem de tindre més criteri, hem de saber cuidar-nos més i cuidar els metges, estaria molt bé, que també s'ho mereixen, per descomptat. Sí. Moltes gràcies. Des un llibre, Sí.